vida teva. Gràcies, maca. Felicitats! Gràcies. Hola! Què tal? Bé. Qui és? Hola, moltes felicitats! Gràcies, maca. Felicitats! Gràcies, guapo. Molt bé. Per molts anys. Gràcies, guapa. Felicitats, Conxi! Gràcies, Et guapa. conserves molt bé! Gràcies. Molt maques. Sorpresa! Moltes felicitats! Moltes felicitats! Et desitgem tots, Conxi! Moltes felicitats! Hola, iaia, mira què t'he portat. Espero que t'agradi. Bé. T'ajudo, eh? Sí. Oh, quines sabates més guapes. Són per fer sardanes. Si no t'agrada, tens el tiquet dins la bossa. Ui, no fa falta, que és molt maca. Té, Conxi, un altre regal. Oh, que maco. Vinga, qui vol un tros de pastís? Què va aquest pastís? Nens, que m'ajudaríeu amb el mòbil. Ai, un moment, àvia, que està acabant la partida. Queden 50 persones. Iaia, com que ells no acabaran mai, t'ajudem nosaltres tres. En quin idioma ho vols posar? En català? Mira, i això serveix per esborrar aplicacions. I mira, si cliques aquí, et podràs instal·lar més aplicacions. Moltes gràcies. Em donaries un tros de pastís? Esclar. Que puc jugar una partida? Sí, ja hem acabat la partida. Veniu a ballar! Sí!